Hola nens, benvinguts a un nou vídeo i aquest és un capítol que no entra ni a la primera ni a la segona temporada de Ruby Chrono. Per què? Perquè és un vídeo en què faig el 3x3 amb mètode mig Friedrich, mig principiant. Som-hi! Les primeres dues parts del cub, és a dir, la primera i la segona capa, estan fetes amb el mètode Friedrich, que és el que he pres fins ara, i l'última capa, és a dir, la corona que normalment faig amb el color groc, està feta amb mètode principiant, que és la part que em falta per aprendre'm del Friedrich. Per cert, per si t'interessa, aquí baix a la descripció tens un vídeo per si tens un cub de Rubí i encara no el saps fer i el puguis aprendre a fer amb el mètode principiant, i un altre per si ja els pots fer i els vols aprendre a fer amb el mètode Friedrich, com estic fent jo ara.